Gràcies, presidenta. Amb aquesta moció i amb la interpel·lació que vam fer al ple del desembre, des de Catalunya sí que es pot volíem ser útils en tres sentits per a aquest tema. Primer, en col·laborar que es parli de la mort, perquè també el Parlament, ja ho deia la interpel·lació, hem d'estar parlant de la mort si volem que la societat es parli de la mort. És necessari perquè la ciutadania es conscienciï i reflexioni sobre què és per cadascú una mort digna i perquè mostrem també que aquesta és una prioritat social i política en el nostre país. Aquest era un dels objectius. L'altre era traslladar una proposta de millora per garantir el dret a una mort digna en allò que ja tenim regulat i com a competències a Catalunya, especialment centrant-nos en el document de voluntats anticipades i en tot allò relatiu a les cures pal·liatives. I el tercer objectiu era recordar allò que encara està pendent i empènyer per desencallar-lo. I això vol dir la despenalització de l'eutanàsia i del suïcidi assistit. Per ser un país on realment es respecti el dret de les persones a decidir com morir dignament, ens cal reobrir aquest debat i ens cal empènyer perquè finalment tinguem una despenalització de l'eutanàsia i del suïcidi assistit. I començo per aquí. L'eutanàsia i el suïcidi assistit avui, any 2017, continua sent causa o objecte possible d'anar a la presó. I en aquest sentit, avui tenim en el Parlament, crec que encara no ha pogut entrar, precisament una de les persones que ho ha patit, el primer metge que va ser condemnat penalment a Espanya per eutanàsia, per facilitar-li la mort a una pacient de 82 anys amb càncer terminal que demanava que li facilitessin la mort, així com també ho demanava la seva filla. Un any de presó que no va haver de complir, però sí que ha hagut de complir moltes i moltes conseqüències en la seva vida personal i professional a posteriori. És el doctor Marcos Ariel Horman. I crec que ha de valer aquest aplaudiment com un reconeixement a una persona que ho ha patit amb pròpia sang i amb pròpia pell i la seva família. I per això hem d'estar lluitant. I per això s'està lluitant des d'aquí i per això estem lluitant també des del Parlament, des del Congrés, amb la Marta Sivina, que avui també ens acompanya com a diputada i que també han entrat una proposició de llei en el Congrés perquè això canviï. I vull que aprofitem aquest debat d'aquesta moció per celebrar que des que vaig registrar la moció i fins al dia d'avui hi ha hagut novetats perquè aquest Parlament també faci passos endavant en aquest sentit. I s'ha registrat una proposició de llei conjuntament entre Junts pel Sí, el Partit Socialista, Catalunya Sí que es Pot i la CUP per demanar al Congrés dels Diputats que es tregui del Codi Penal precisament l'eutanàsia i el suïcidi assistit. La resta de la moció, però, com els deia, bàsicament el que pretén és millorar allò que ja tenim. I per això la resta de punts, com bé coneixen, és sobre com millorar la informació sobre com morim, sobre com millorar el procés de mort en allò que ja es pot fer, ja tenim dret i tenim mitjans i tenim reconeixement i tenim els recursos, com les cures pal·liatives, però també en com promoure que es parli de la mort i com volem morir del document de voluntats anticipades. Crec que amb la moció, amb els punts d'aquesta moció, amb les esmenes que han fet els grups i que hem incorporat o transaccionat, hem col·laborat a fer que se'n parli en aquesta cambra, a reclamar que hi hagi molta més gent fent d'altaveus d'això mateix, per començar la resta dels 135 diputats i diputades d'aquesta cambra a partir d'aquest debat, però també, evidentment, per reclamar-li al govern que usi el sistema per arribar al màxim possible de gent, per promoure aquesta reflexió de la ciutadania respecte a com volem morir. Perquè la defensa d'una vida digna ha d'anar precisament lligada també a la defensa d'una mort amb dignitat. Si defensem l'empoderament de la ciutadania en les decisions a prendre durant la vida, el dret a decidir sobre tantes i tantes coses, com per exemple el dret al propi cos del que hem estat parlant fa una estona en aquesta cambra, cal que la ciutadania empoderada també puguem decidir sobre la nostra mort. I que aquestes decisions, a més, siguin respectades i siguin exercides, perquè no estem parlant d'un luxe, estem parlant d'un dret. Un dret que avui
es reforça amb un pronunciament polític d'aquest Parlament amb aquesta moció, amb el primer punt d'aquesta moció, però que també es reforça amb l'exigència al govern d'eines concretes per poder-lo fer realitat en allò que ja tenim regulat, com és, per exemple, les cures paliatives o la difusió del document de voluntats anticipades per tota la ciutadania. Gràcies. Bé, gràcies, presidenta. Permetin-me agrair les esmenes que hem rebut de tots els grups i la voluntat de transaccionar-les i d'entrar en el debat d'aquesta moció. Una salutació especial a l'Assumpta Escarp i un agraïment especial a qui és en realitat el motor d'aquesta interpel·lació i d'aquesta moció, que és l'associació Dret a Morir Dignament, que són els que després, ara amb un alè molt viu, segur perseguiran el govern perquè es compleixin tots els punts que aprovarem d'aquí uns moments en aquest Parlament en aquesta moció. Punts que intenten pal·liar allò que vam explicar al desembre, que és que encara hi ha molta gent que mor lentament, en condicions doloroses, quan no caldria a Catalunya. I que això es pot evitar, i que això és per desconeixement dels drets, per desconeixement de la legislació per part del personal assistencial o per manca de recursos per atendre aquesta gent. I això és el que posem, solucions concretes en aquesta moció, per garantir aquesta atenció amb universalitat. Permetin-me una referència personal. Segurament aquesta és la meva última intervenció durant un temps. El proper ple espero estar donant vida, precisament. I, per tant, els deixo deures en aquest Parlament, que és que instem de veritat des d'aquest Parlament a Madrid a regular que des de la defensa d'una vida digna i des de la màxima defensa d'aquesta dignitat ens cal poder garantir una mort digna. I, per tant, aquesta proposició de llei que hem entrat conjuntament diversos grups aviat entri en aquest ple i puguem portar-la cap al Congrés dels Diputats. I, evidentment, nosaltres també anem a Madrid a fer-ho directament des d'allà, com he destacat abans, des del grup d'En Comú Podem. Però crec que és molt important que també el Parlament de Catalunya faci aquest pas que fins ara no hem aconseguit fer, des d'una àmplia majoria, de dir que no tindrem de veritat aquest dret de dignitat individual també en el moment de la mort regulat i garantit fins que no surti del Codi Penal la possibilitat d'un suïcidi assistit o d'una eutanàsia. L'exemple, els hi deia en la meva primera intervenció en aquest debat, és el que li va passar en el Marcos Ariel Horman, que ara sí que ja està aquí dintre, i que li fèiem un reconeixement fa una mica. Perquè el que no pot ser és que en un moment com l'actual, el 2017, el cas del Ramon Sampedro encara hauria estat impossible, hauria estat tal com va passar, o que encara avui, el 2017, hi hauria hagut una presó, una condemna de presó per a un metge que fes un suïcidi assistit o una eutanàsia. I això també és la defensa d'una vida digna, i això, evidentment, és la defensa del dret a decidir. I això és el que els deixo de deures, si m'ho permeten, que em retiraré una temporadeta per anar a donar vida i defensar una vida digna, però també amb aquesta dignitat en la mort que hauríem de poder tenir tots. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Ribas.